Bon dia, colla. Jocs infantils. Un rectangle, a l'aire lliure, nens i nenes. Un para i ha de tocar un altre. I quan el toca, para l'altre. Aquest joc tan conegut no és el pilla-pilla, és a tocar i parar. Tota la vida s'ha dit així. Juguem a tocar i parar. Altres jocs. S'agafa la pilota, els nens amb una rotllana i una és al mig, la tira en l'aire i diu un nom. El nen que rep el nom agafa la pilota i, quan l'agafa, diu «Peus quiets!». Tothom s'ha d'aturar i intenta tocar algú amb la pilota. Peus quiets o pilota en l'aire, no pies quietos ni pis quietos. Altres jocs infantils. Tenim el joc de la xarranca, tenim el mocador, tenim cavall fort. Tenim una sèrie de jocs que es fan sense pantalla i sense teclat. Ens en podríeu dir alguns i posar-ho en comentaris?